Ens hem llevat fa una estona, però hi ha gent que refusa acceptar la realitat de que toca llevar-se. Ara ens hem llevat, jo m'aniré a dutxar ara, la Maria s'ha dutxat. Hola, Maria. La Dylan no s'ha dutxat, avui la Dylan no es dutxarà. Avui no es dutxarà. Avui no es dutxa. Espera. Sí, ara resto. Ara anem a tornar al cotxe de lloguer, a Barajas, i agafarem un altre vol. Y nos pusieron una etiqueta. Que bon està? Vaya avui. Vale, gracias. Sí, no, el tema del embalaje sí. Un Shake cake. 18, no sé si ho veia, 18 minuts fins a Porta S, que és la nostra. I la neni. Ara. I avui ha sigut molt estressant perquè hem anat molt tard. Hem anat perfecte, sí. Segons la Maria, mai anem tard, sempre anem perfecte. La veritat és que mai hem perdut cap vol. Posat benzina, hem tornat al cotxe de lloguer. Bueno, ha sigut tota una aventura. Bueno, ara arribem a temps i hem facturat tot el... Potser s'ha d'agafar l'entadera. Esperem que no, sí. Hem d'anar a fer un trenet. No tindrem temps de menjar res. Vinc a les 2:35 i són ara les 2:19. I molaria fer volar el dron per aquí, a l'aeroport. Sí, ara vaig. Bueno, a veure què. Ole, mira aquí, hace que dos pisos per aquí. ¿Sí? Home, mira aquí hi ha un finger que estava per aquí dalt. No? Fila 52 i entrem per davant de l'avió. Bueno, sí. Dylan, què et sembla aquest puesto? T'agrada? Sí? Gusteta aquí, gusteta, Què t'ha semblat tot el trajecte fins ara? Bé, no? Bueno, I encara ens han sobrat, encara estem esperant aquí hem ara. sigut els primers a entrar a l'avió? Jo he tingut 3 infarts ja, però per no res. Perquè arribava. Tenim un seient buit. Estem esperant que no vingui ningú. Deuen quedar 5 horetes de vol, jo crec. Ja tenim cotxe de lloguer, per tant ara hem d'agafar taxi. Hem de trobar-ne un amb cadireta per bebès.
Arribat a l'hotel, són les 2:20 de la matinada, hora local, són les 12:20, hora espanyola. La nena fa 4 hores, que sí que hauria d'estar dormint, està contenta encara. Què tal el viatge? Molt bé. I la temperatura? Gairebé a les 2 de la matinada i crec que fa uns 36 graus. La Maria ha intentat despertar la nena i la nena s'ha girat cap allà com dient no. Que jugues amb les llums, tu? Estic apagant. Apago l'air conditioning o el deixem posar? No, que et paga. Va. A veure les vistes que tenim a la nostra. Estem anant al centre comercial. No, aquí potser ja no està en el centre point aquest. Això està molt bé, estem a 37 graus de temperatura. Està tenint que confutar. Jo no. Les típiques marques que tu i jo som clients habituals, Tiffany, Cartier... Pensàvem que veuríem Teslas, però sí, aquí estan. Què tal vas aquí? ¿Vilaneta? Sí, ahí. Sí. Ole, aquí agafa tot com un aire més barroc, no? De suc, que vol dir el suc, el zumo. De les botigues que hi ha aquí, tu ets clienta habitual. Pues a les 1.200 que hi ha, jo diria que dones 1.000. Dones 1.000 com a mínim. Tipus Star Gems. Ei, Pandora, de fet, Pandora, sí. Mira, veus? Pandora, sí. Que no som ningú de Atasai. A mi em costa reconèixer noms, marques. Però... De Dubai Aquarium. Això què són? Paradeta, no? Pashminas. A rock. A rock. Ross, what's a pashmina? It's a rug.
no? Mira quina mala pinta que té. La boca. Té com un somriure molt... Sí, entreu. Això, que sembla sushi, són caramels. A una nena li estan fent una piruleta personalitzada. Estàvem aquí dinant. Sí. Bueno, i a veure, i a mi els peixos aquests gegants, que no són taurons, però que... Això ja deu fotre 5 quilos, aquests peixos. Home, aquest aquí que és un befudo. No sé si veieu res, sí que es veu una miqueta. Estem ara començant a dinar en un restaurant. I el restaurant és com estar al mig d'una selva, no es veu gaire bé. Allà està una mica més il·luminat. Una selva amb elefants i el cel estrellat. I cap aquí al darrere tenim els taurons i els peixos de fons. Tira'n? Au. Què et sembla aquest shopping mall, Maria? És gegant, però és una mica... O sigui, no hi ha cap botiga que hagi dit. Uau. Bueno, per exemple, és restaurant xulo, no està molt ràpid. Què tal? Què t'ha semblat la botiga, Tirant? La temperatura exterior... Si està dormint la nena, doncs... a veure que ho miro. Jo crec que sí. Ens hem parat en aquesta cafetera que té aquí un... Cafeteria, perdó. Es diu Jo. I té aquí al mig com un laboratori aquí a lo Breaking Bad, no? Es diu Walters. Es diu Walters, clar. Ara estem... Això potser hauré de remuntar més perquè sembla que ho hem pillat des del principi. Estem en una cafeteria que es diu Walters, que és aquesta W que hi ha allà. I aquí al mig, o sigui, és tot molt químic, i aquí al mig té un laboratori com el del Walter White. Nosaltres, com a fans de Breaking Bad, ho hem pillat de seguida, oi que sí? Que bé s'ho passa, que bé t'ho passes tu, Bye, thank you. Anem a buscar l'autobús que ens portarà de volta a l'hotel. Anem a fer una migdiada segurament i després veurem si tornem a veure la font o no. Què farem? Hi ha un Fornam Mason. On està? I un Hummingbird Bakery. Està tot, Estats Units, tot Anglaterra, tot el món concentrat aquí. Tot. I aquí el Patxi. Cuina basca. No sé què és això. Joieria, decoració, cutre, no ho sé. Acaba de començar l'espectacle de les fonts. Waterfall, que hauria de ser la cascada. I aquí hi ha la neni, que s'ha subat un altre cop. Sí, s'acaba de dormir. S'acaba de dormir la nenita.
Tinc els peus rebentats. Pues som-hi. Cap a l'hotel. On te vas? Sóc que vagi a saltar. Vols posar una altra cosa? Sí, una nana. Bueno, això ja s'acaba, és hora d'anar a dormir. I així ho sabreu. Fins aviat.